Hola, què tal? Benvinguts al Connecta amb la teva audiència d'aquesta setmana. I aquesta setmana tenim el plaer de tenir a la Clara Llauradó. Com estàs, Clara? Bon dia. Què tal, Hola, què Enric? tal? Molt bé. Bueno, els que seguiu la newsletter i els que sou subscriptors sabeu que ella és la promotora de les plantilles SMOW. Amb el teu permís faré un petit... agafaré la pantalla per poder-vos ensenyar una miqueta. És punt... com, punt és? És molt insol, és que busques la web. Sí. És molt insol, és com. Soles.com, disculpa. Eh? Sí. No, no, això no ho tenia preparat, eh? Això ho hem fet així com d'imprevisto. Val? És un... bueno, ella ens ho podrà explicar millor. Però sí. Es tracta de... bueno, com es tracta, si... es tracta d'una plantilla una mica especial, que seria com el substitut de la plantilla mida, no? Es posiciona en el mercat entre els 20 euros del short o les plantilles estàndards als 200 euros de la plantilla que et pot costar una plantilla mida. Llavors, jo que faig plantilles a mida, vaig contactar aquesta solució després d'haver fet moltes plantilles a mida i veure que la gent sempre té els mateixos problemes. I la veritat és que funciona superbé. De fet, tenia una ortopèdia que vaig trencar perquè com aquesta plantilla substituïa les que feia mida, doncs vaig pensar, pa què més? I aquí estic, doncs estan al mercat, o bueno, almenys van sortir el 2019, al desembre. Clar, el Covid m'ha parat tot, però ja les veureu d'aquí poquet per tot arreu, suposo. I tant que sí, i tant que sí. Molt bé, escolta, doncs, bueno, teniu el contacte. A la newsletter tenia un link directe. Des d'aquest vídeo, a la descripció d'aquest vídeo, podreu veure, bueno, el contacte directe amb ella, fer-li consultes, també té un canal de YouTube, també és youtuber, la tindrem a l'acadèmia aviat i ja en seguirem parlant del tema de YouTube. Però comencem amb la ronda de preguntes, perquè jo sé que ets una dona molt ocupada i has tingut bueno, la deferència de donar-me aquest temps, t'ho agraeixo moltíssim. I avui ens centrarem en l'aventura d'emprenedoria real que tu representes. Primera pregunta, què és per tu l'èxit? Per mi l'èxit és la llibertat. El que passa és que la llibertat té un preu i al final és una mica... en realitat és enganyós, perquè tu treballes buscant una llibertat i aquest treball de buscar la llibertat et fa més esclau que una altra cosa. I després, quan aconsegueixes la llibertat, en teoria, jo ara, per exemple, no tinc jefe, però al final sóc esclava de la meva pròpia feina i de la meva pròpia responsabilitat, que és pitjor potser que tenir un jefe, perquè al final un jefe tens un horari i quan emprens i tu ets el teu propi jefe no tens horari. Això vol dir, almenys en el meu cas, 24 hores sempre online, no? Aleshores, això. Però bueno, fa gràcia dir no tinc jefe i demà puc anar a treballar a les 11 si vull. Això sempre fa gràcia. M'ha agradat la primera que t'ha sortit allò inconscient, no? Llibertat, la llibertat. Sí. Molt bé. Sí. I llavors, si això és una reflexió, diguéssim, sofisticada a base dels anys de l'experiència, si tornem a la irracionalitat del principi, tu de petita què volies ser? Jo volia ser jefa. L'altre dia la meva tia em deia, me'n recordo encara quan de petita em deies que volies ser jefa. I a més justament li deia, doncs ho veus, ara ja ho soc. Mira, jo he tingut com diverses fases, però jo de petita, abans de dir-li a la meva tia que volia ser jefa, al meu pare sempre li deia que jo lo llamaria des d'un piso muy alto de Nueva York con un maletín i a punto d'entrar en una reunió. No? Aleshores, jo penso que aquesta part empresària l'he tingut sempre. Després vaig veure documentals aquests del National Geographic i llavors volia ser la que portés a l'espai aquest dels animals. I després inclús vaig voler ser biòloga perquè m'agrada molt tot el que és la fauna del mar. Però llavors vaig pensar, bueno, doncs, emprèn, sigues ric o tingues diners i després ja fas viatgets amb tot això de la natura, no? Vull dir que... però bueno, aquí estic encara, a la ciutat. Però bueno... bueno, és una estratègia i el que siguem capaços de seguir-nos inspirant i seguir creient en nosaltres, no? Sí. Molt bé. Llavors, clar, la pregunta ara en tu no t'afecta, perquè la pregunta que t'hauria de fer ara és quan descobreixes que ets emprenedora, però tu ja ho sabies, no? Bueno, una cosa és voler ser jefe i l'altra cosa és saber que ets emprenedor, que en realitat no va lligat de la mà, perquè tothom vol ser jefe si li preguntes, no?
Jo suposo que amb aquestes ànsies de sortir de lo que era lo habitual, doncs, bueno, tens aquesta ansietat de voler fer una vida diferent, no? Ja sigui emprendre, com he fet jo ara, com a lo millor atrevir-te i anar-te a Indonèsia i muntar-te una vida allà, fet coses que, per exemple, aquí no són naturals, no? Llavors, però bueno, suposo que després també de treballar tants anys, jo soc farmacèutica al final, ja veus tu, de tots els planes de pequeña, al final res. I bueno, suposo que aquests últims 10 anys a farmàcia sí que m'han cremat bastant i últimament ja estava desitjant amb foc intern de trobar una altra cosa, no? Però bueno, potser si no hagués sigut emprenedoria, potser m'hagués ficat a treballar en una gran empresa i per mi també hagués sigut el canvi que estava buscant, eh? Ojo. Que al final emprendre és guai, però jo crec que tens que trobar un bon què, no? Hi ha molta gent ara que emprèn amb coses que ja estan inventadíssimes o que saps que s'està ficant en una feina que és molt pitjor que tenir el jefe 8 hores, eh? I ho veus, no? I la gent a veure s'emociona, però bueno, això. Llavors, bueno, doncs mira, aquí estem i va sorgir això i vaig tenir sort perquè realment hi ha un forat de mercat, però si no, no ho hagués fet, eh? No per voler emprendre, tota idea és bona. Estar-la buscant, no? El pescador sí. No pesca el primer dia de casualitat. No, igual, exacte, ha de trobar el lloc. Va... Clar, l'has d'estar buscant. Sí. És que si no, no. Una altra cosa és que sempre hi haurà situacions de partit, però això ve molt a punt per al punt que ve ara, que ara jo en aquesta secció, diguem-ne, faig un disclaimer per als de la generació Z, val? Perquè ja no són els millennials, clar, hi ha millennials que ja tenen 40 anys, o quasi, o van cap als 40, però em refereixo als de la generació Z, els que ara tenim una pila de subscriptors que estan fent l'acadèmia, que tenen 14, 18, 21... Aquests que són de la generació Z, super, super ultra joves, jo aquí sempre faig un parón i els dic, nois, tot això és molt maco, ah, jijiji, ai, sé tu propi jefe, sí, jijiji, ai, que gracioso, se emprende... Ojo! Ojo, perquè aquí t'hi jugues la vida. Igual que la moto, aprens a anar amb moto, pagues l'experiència amb pell. Llavors, perquè entenguem on estem i tal, jo aquí sempre pregunto quin ha sigut el pitjor moment, aquell moment que dius... I després, immediatament, que serà l'únic moment dur, diguéssim, el millor moment, aquell moment en què dius, només per això ha valgut la pena. Home, el pitjor moment amb les circumstàncies que estem va ser el 14 de març, Covid, no? Quan ens van dir, te quedes en casa, perquè clar, jo vaig muntar una empresa al desembre, vaig poder treballar 2 mesos i el 14 de març em van confinar a casa, porto des del març a casa, com qui diu. Llavors, clar, començar a emprendre un projecte, ja se sap que quan s'emprèn un projecte no pots estar 6 mesos rascant la panxeta a casa, doncs això és el que m'ha passat a mi. Llavors, sort que vaig fer molta feina gener i febrer, que el producte és bo i vaig fer clients, que han pogut permetre que jo estigui 6 mesos a casa tan sols començar. Llavors, amb les circumstàncies seguint del Covid, el moment també més guai doncs ha sigut ara l'agost, que els distribuïdors que m'havia posat en contacte durant aquests mesos m'han dit que sí, m'han comprat l'estoc que tenia. Llavors serien els dos picos amb els pocs mesos que porto que et diria que em vaig enfonsar un dia i ara, doncs, mira, m'he tornat a alegrar. Però, clar, no arriba a ser Covid, suposo, i haguessin sigut uns altres, eh? Mm-hmm. És a dir, que aquest any ha sigut una mica especial. Bueno, aniran canviant les coses. Sí, espero. Molt bé, doncs aleshores, a nivell de tot això, perquè, clar, nosaltres vam emprendre aquesta idea de fer les xerrades entre emprenedors, perquè, hosti, és molt fort que a mi, en recursos humans, clar, la gent entre els tecnocampus o les universitats que t'envien currículums, ai, que sí, aquesta persona i tal, estem flipant de que gent que està amb llicenciatura en direcció i administració d'empreses no tingui ni idea, però ni una classe introductòria de vendes. Ni idea. Res. Bueno, zero. Zero que dius, però tu, director i administrador d'empresa, però si una empresa és vendre, és que no hi ha una altra. Tot el que més són gastos. Enric, llavors... et quedaries al·lucinat. O sigui, jo el que m'he donat compte és que ningú té puta idea de res, ¿vale? És a dir, jo, per exemple, quan vaig començar aquest projecte, bueno, doncs no sé, no? Li preguntes a gent d'empresa, no? De dir, ostres, és que tinc que fer un pla econòmic pel banc. Hòstia, no vaig tenir ni cap amic, ni cap conegut que fos d'empresa i tal, que em passés una puta planilla.
lo normal és que si tu, no, ets empresari, tu ja saps que tens que fer potser plans a 5 anys vista, 3 anys vista, doncs jo pensava que aquesta gent tindria unes planilles. No, no n'hi han de planilles. Ostres, és que inclús la meva mare, que és farmacèutica, tampoc em va ajudar ni en l'escandall de preus de producte. Però és que ni ella ni cap farmacèutic, m'explico. És a dir, al final veus que estàs tu sol, me'n vaig anar a Barcelona Activa, i allà, doncs allà sí que tenen una planilla, i però m'ho vaig confeccionar jo tot, eh? Mm-hmm. Després et dones compte que m'he agafat consultors també, no?, en aquests 2 anys, no?, de dir, bueno, doncs, perquè tu ets farmacèutic i dius, ostres, del món d'empresa, no?, doncs em faltaran... Tinc moltes... Saps què? Molt és sentit comú, que jo en tinc molt, però dius, bueno, segur que em falta alguna cosa, no?, perquè jo no he estudiat això. Però llavors quedes amb aquesta gent i és que tampoc t'ha vingut a explicar res nou, ni res, ni res que no sigui obvi per tu. Sí, sí, sí. Aleshores, jo al final m'he donat compte que ja no és tant un tema del que hagis estudiat, sinó que és un tema d'actitud. Total, total. O sigui, vull dir, perquè al final d'empresa és veritat que hi ha coses més específiques. I jo, per exemple, tinc moltes idees, però no tinc eines. Mira, ara estic amb una empresa col·laborant i com mouen l'Excel aquí és una cosa bàrbara. O sigui, hòstia, tu saps les hores que he perdut jo per no saber aquestes formuletes que aquí m'ho fan en 5 minuts. Però bueno, ho acabo traient, eh? Però al final vas a més ritme. Però que m'he donat compte que, bueno, que al final és l'actitud d'un propi i el que tu vagis fent i que ningú et vindrà a explicar res. Inclús després, quan he fet els escandalls de preus, m'han anat algú a dir-li, escolta'm, què et sembla? Hòstia, saps allò que no em mou ni una coma? No, no, bé. Dius, bueno, bé, ja, però és que jo encara em falta saber el que em puc gastar mensualment de tal. I no hi ha... Bueno, vas fent. Vull dir, al final vas fent i les coses no són tan complicades. Perquè al marge s'aprima. O sigui, a no ser que tu trobis una nova penicilina, per dir alguna cosa així, i generis un nou mercat, en els mercats ja consolidats, diguéssim. Clar, quan abans tu tenies una farmàcia en un poblet, hòstia, tu eres classe alta, diguéssim, allà tothom venia allà a pagar-te el teu marge. I llavors tots aquests detalls potser no calia, perquè tu amb el que facturaves deies, va. Yeah. Però clar, què passa? Que per a farmàcia, als supermercats venent molts dels productes. Què és per a farmàcia i què no és, saps? O sigui, molt d'intrusisme, 5-6 farmàcies a cada poble. O sigui, clar, aquests marges s'han anat aprimant. No, i després que quan fas un producte i el treus al mercat et dones compte. O sigui, el meu a sobre la fabricació és molt car, però jo em dono compte que els productes que consumim no deuen valdre ni un euro, eh? Res. És que tot suporta la puta distribució. És una passada. O sigui, és una passada, no? Que al final el que veus que el producte al mercat i el que tu cobres o el que... Dius, mare, bueno, però al final, una miqueta, jo tinc un canal de YouTube que es diu Solo Ventes TV, que parla de ventes i d'entrenament de ventes pur. I ho dic en sèrio, al final, qui s'endú la pasta? El que ho ven, el que diu número de cuenta, firme aquí i aquí. Aquí està tot el valor, al final, aquests comercials de farmàcia, no? La meva dona es dedica a la psiquiatria i hi ha comercials de farmàcia que venen a visitar la planta amb Ferrari. I què? Escolta, aquest ibuprofeno és... És que, Enric, et diré una cosa, és que la vida comercial és molt dura, eh? Sí. Molt dura, eh? Ojo. Perquè falles molt. És a dir, aquesta gent se'ls té que pagar bé, eh? O sigui, jo que he fet de comercial 2 mesos, t'ho dic, eh? Entre el cotxe que et xupes... Tancar contractes i facturar, i que entra la pasta, saps? I el que et dic, jo soc lliure, però jo quan vaig començar l'empresa m'aixecava a les 7 del matí, a les 8 estava al carrer i a les 9 de la nit encara si hi havia alguna farmàcia o trobava algun titular encara els estava venent. I a les 11 de la nit passar per davant d'una farmàcia i entrar a fer la formació dels de nocturn, perquè passo per allà, també, eh? És a dir, hòstia, jo realment ser comercial del meu producte no m'està costant gens perquè confio tant i crec tant en el meu producte que l'explico d'una manera que tothom, la veritat és que em diuen que bona venedora que ets, i jo penso, no crec que tant sigui això, sinó que jo crec en el que t'estic dient, que això és importantíssim, no? Llavors, ostres, aquests comercials, que potser el que estan venent, inclús, no ho creuen tant, jo no seria capaç de vendre alguna cosa que no em sortís d'acord, no?
Llavors, el comercial que està venent algo que potser no és tan passional o no, i el producte, perquè ja no és tan passional el producte, no perquè l'home no ho sigui. Hòstia, i anar donant tot el dia voltes pel carrer, les negatives, quan vas a un lloc a sobre que s'han oblidat que tu hi anaves i ja t'has fotut la volta, has aparcat durant no sé quant de rato, no? Buscant pàrquing, arribes i no hi era perquè s'ha oblidat. Hòstia, a mi me'n va passar una, Clara, una molt forta que demostra això que dius tu. El capital emocional necessari per vendre, no? Me'n recordo una visita on tot anava bé, dius, hòstia, això ho fem segur? I de cop va haver-hi un gir emocional i el client em va dir de tot a la cara, però, a més, quasi insultant-me, diguéssim, no? Com allò molt mal encarat. I jo vaig tregar-m'ho, aguantar, doncs, bueno, el que tu diguis. I a la següent visita tenia el contracte de la meva vida. Fins ara, no? Suposo que em faré de millors. Però si jo hagués arribat rebentat de l'anterior, ja entres creuat a la següent... No, és que saps quina conclusió arribo? I això no li diguis a ningú, eh? Però saps qui som els únics idealistes? Els emprenedors. Som els únics idealistes. Perquè jo, per exemple, em dedico també al tema de la cultura i jo et puc dir que els artistes són superegoistes. No tothom, no tots, però la majoria... són molt egoistes, jo, lo meu i tal. I l'única... Si tu analitzes tot l'extracte social de dalt a baix, els únics veritables idealistes són els emprenedors. I bueno, perquè depèn d'ells. Perquè depèn d'ells. Si tu treballes per una empresa i vas a una visita que t'han dit de tot, segurament sortiràs emprenyat i pensaràs, vaja, merda, la feina, tal, no? Vull dir, t'ofusques d'una altra manera. Si l'empresa és teva, ets tu l'emprenedor, t'han fotut un moc, doncs després, a veure, tens dues opcions, o emprenyar-te d'aquesta manera, anar-te'n a casa, o realment canviar i anar a l'altra amb il·lusió, no? Doncs jo crec que per això no se'ns acaba la il·lusió, perquè al final ets tu amb lo teu i has de continuar, no? És que hi ha un concepte... No pots fotre-li bronca a un jefe imbècil que t'ha fet allà, saps? Llavors això penso que hi ha un canvi. És que al final nosaltres ens fixem massa en els fallos. Sí. Però no importen els fallos. Tu no sé si has jugat mai a béisbol, però tu a béisbol, tu pots jugar de dues maneres, diguéssim. De poquet a poquet o anar a intentar-la fotre fora del parc. Val? Per què? Perquè si tu fas el moviment i falles, et poden arribar a eliminar, i hi ha jugadors que els eliminen diverses vegades en un partit, no? Però és que si la fots fora del parc, guanyes el partit. Vale. Saps? Ja està, s'ha acabat. No és punt, és he guanyat. Ho mato tot. Saps? Llavors, estem massa pendent de ai, si fallo, ai, si no fallo. Hauríem d'estar més enfocats a fotre-la fora del parc. Més que, ai, que la passeta aquí i la passeta allà, saps? Generar valor. Segurament hauràs tingut un bon dia de ventes i t'hauràs trobat un gilipolles que t'ha dit el que sigui i t'aniràs a casa pensant en el gilipolles i no en les 10 ventes, segurament. Bueno, perquè al final és un treball constant. Per això l'entrenament en ventes és tan important. Perquè fixa't que les bones empreses, RIMAX, de tots els sectors, de tots els sectors que fan un teatrillo de ventes, un condicionament de ventes, que el company estigui allà amb tu, va, quantes n'has fet tu i què? Perquè si això ajuda molt. T'has de motivar. Si tu estàs venent sol, no és el mateix que tenir un altre que et diu, vinga, va, que tal, en el CRM, quan tu pots posar, vinga, va, aquest ja ha aconseguit no sé quantes, no sé què, saps? Clar. No és el mateix, hi ha una dinàmica, una sinergia que en comercial té pics. Té pics perquè la gent de cop es separa i està 3 mesos allà, necessito pasta, que si no tinc un cotxe bueno parezco que soy un mierda. I de cop a la que m'he assentat a la feina torno als hàbits normals de... mirar la tele, parlar de la merda, de tot. De la tele. La vida cíclica, Enric. Sí. Molt bé. Doncs escolta, va, que llavors, quins han sigut els teus principals mentors? Perquè nosaltres estem aquí intentant donar consells, però d'això ni a la universitat més cara, eh? Res. Mentors, en el projecte meu? En la teva vida.
No tinc tampoc a ningú... Suposo que ara perquè no em dec en recordar, però sí que és veritat que a la meva vida doncs de vegades sempre has idealitzat algú, no? El típic professor que et dona molt bons consells o el típic company o jefe que hagis pogut tenir. O sigui, sí que hi ha hagut gent que m'ha inspirat, però no com perquè ara me'n recordi de cap nom en especial, eh? Ja et dic. La vida és més senzilla i la gent tampoc és tan, tan especial. Llavors, bueno, jo, clar, jo mentors als llibres, no? Quins bueno. Han marcat? Mira, marcat no ho sé, però ara m'estic llegint un molt, molt... Bueno, no és divertit, però sí que em fa gràcia l'enfoc, que és de Kiyosaki, que és Padre Rico, Padre Pobre. Kiyosaki. I em fa molta gràcia que... Em fa molta gràcia que el Padre Pobre, no? Pues jo ara potser dic això, Padre Rico, Padre Pobre, i tu t'imagines el Padre Pobre, jo què sé, un mendigo del carrer, no? O, bueno, un nivell molt baix. No, no, és que el Padre Pobre és un, sí, és un professor d'universitat. Sí, sí, sí. Ell és el Padre Pobre, imagina't. Sí, sí, sí. No? Llavors, bueno, no me l'he acabat, me l'estic llegint. Però em fa gràcia perquè... Fa dues o tres setmanes va estar aquí el Miguel Cabero, que és un empresari sènior que va aconseguir vendre la seva empresa i tal, i me'n va dir una de molt bona. Em va dir, si tu no ets capaç de desapegar-te, no triomfaràs. Pot ser un nòvio, una nòvia, un cosí, una... no ho sé. Saps? O sigui, pot ser un proveïdor que dius, ai, no, bueno, clar, és que li tinc, com que tal, o un empleat... O sigui, ha d'arribar un punt en què has de ser capaç de desapegar-te, perquè si no, palmes sempre. Palmes sempre, bueno. Perquè, clar, hosti, és clar, que és el cunyat de no sé qui, o és el no sé què... sempre hi ha d'això, no? I al final un desconegut ho podrà fer malament, però no podrà abusar de la teva confiança. Llavors... Ja, i tu no aguantaràs tant, seràs més objectiu. Clar. Clar, no, quan algú és un patata i no tens relació personal, doncs directament és un patata clar. I punt. Sí. Bueno, pues, també és important desapegar-te de la teva empresa, inclús. Jo també m'he donat compte, jo he arribat a un punt, el Covid m'ha parat tot, però jo ja he vist que la direcció on tinc que anar jo és en associar-me amb algú gran. M'entens? Perquè si no, al final se't menjarà. És a dir, que jo ara, per exemple, que busco distribuïdors, n'hi ha algun que em diu, bueno, però potser vull participar jo en el tema. I a mi m'interessa, perquè si al final ell ho distribuirà per tota Espanya, doncs dius, bueno, pues, bueno, i en això estoy, no? Però que al final ningú es queda ell sol creixent. Per créixer tens que tenir inversors, tens que tenir partners, tens que tenir gent que arribi fins allà on tu no pots, no? Perquè, clar, de porta a porta de comercial pots arribar lluny, però durant anys, no? El que passa és que això també moltes vegades, i ja t'ho dic per experiència, això a vegades també és una forma d'autoenganyar-se, no? És com el que demana un crèdit per fer un negoci, saps? Jo, a mi m'ha passat, Sí, sí, que ja veuràs que sortirà molt bé. I de cop, bueno, els diners es comencen a acabar i tu no estàs fent què? No estàs fent ventes. O sigui, al final, quan Amazon per què creix? Com ha crescut els números que ha presentat? El que ha presentat, perquè clar, ell té subfilials, ho pot presentar com vulgui. En segon semestre, el segon quart, mentre que tothom estava prohibit de treballar i Amazon a tall d'encengut, el que ha facturat a Amazon, clar, llavors, s'ha de fer per les vendes. S'ha de fer per les vendes, perquè al final pensa que qui coneix el producte ets tu. Arribarà un punt en què qui hagi d'entrar ha de confiar molt en tu. Ha de confiar molt en tu perquè la imatge ets tu. La gent no recordarà... Sí, però també el producte té que ser bo, eh? És a dir, si el producte és bo i veus el negoci o veus el què, tampoc llavors... Ja dic, a mi m'han proposat d'associar-me a gent que no m'han conegut. És a dir, a la primera reunió, no? Havent valorat el producte i el forat de mercat, no? Vull dir, hi ha coses que són més clares i hi ha coses que són menys. Per exemple, fer una beguda que vulguis posicionar-te amb Coca-Cola, estàs ben dit, xaval. És a dir, que, no? I això ja ho veus tu des d'un principi, perquè veus quina problemàtica hi haurà. Bueno, amb un producte potser que no té competidors directes, doncs ràpidament... No? Pues és més fàcil, a lo millor, pensar que pot anar bé. A part que després la persona que hi ha darrere, ojo, vull dir, això està clar. Però... Sí. Molt bé, m'ha agradat molt que siguis de l'escola de Kiyosaki. Jo saps que jo sempre... Ai, no el tinc aquí ara mateix.
Bueno, jo soc molt de Hill. A mi el Think and Grow Rich de Hill és, per mi és la Bíblia. N'hi ha molts, però al final moltes vegades com que a la vida no és tan fàcil perquè tothom té els seus entorns i llavors per molt que al final és com les parelles, no? Les parelles s'ajunten per feeling i es consoliden per conveniència. Llavors, sí. Aquests llibres així estan molt bé, però és el que tu dius, no és tan fàcil. I al final tu el que llegeixes sembla que sigui, no, la frase és molt maca, però després com ho apliques tu a la teva vida, no? I amb el teu entorn i amb tot. Vull dir que a vegades... Jo tampoc no estic sempre llegint aquests llibres de, no d'autoajuda, però d'inspiració, perquè, bueno, primera perquè hi ha moltes coses que jo ja penso també. És a dir, que em fa gràcia matar el rico padre pobre perquè tot el que explica el nen, de fet, jo és com que ho tinc integradíssim, no? Penso igual. I és que ja em venia la base, pensa així. Llavors m'està agradant, però perquè reforça una mica la meva base de pensament. Però després, encara que et puguin inspirar, hòstia, jo m'he cansat de llegir coses, no? De dir, vale, muy bien, la teoria és muy bonita, però és que mi mierda és esta, jo estoy aquí, al final, no? El meu entorn és aquest, aquests són els diners que tinc i aquestes són les oportunitats que jo veig ara en aquests moments, per molt que et llegeixis el que et doni l'edat, no? Acabes de donar-me una clau que em sembla molt gran. Aquestes són les variables que jo veig ara. Clar. Això és molt important perquè a mi també m'ha passat, per exemple... Jo sempre dic que, bueno, amb una mica de responsabilitat, però t'has d'exposar al risc, saps? Perquè exposar-te al risc et donarà balanç i et donarà relativitzar la por, relativitzar el com tu reacciones a worst case scenarios, no? Allò, a situacions que no són desitjables. És que això et porta més enllà. O sigui, és com, per exemple, és com anar al gimnàs tu sol. No has ni obert el poro que ja dius, me'n vaig a la sauna. Però si vas a una classe dirigida, que no has acabat l'escalfament, que ja estàs... que sí, t'ofegues... Però aguantes l'hora. I mires el rellotge i dius, portem 10 minuts. I et menges tota la classe. Llavors l'acompanyament, amb qui vas acompanyat, és molt important amb el teu resultat. Perquè si tu et sentes a la màquina, amb un que diu, pues jo no ho sé, jo no ho veig clar i tal... L'acció és imprescindible. L'acció... Sí, però ja et dic, llavors aquí ve l'actitud de cadascun, no? No sempre tens que esperar que hi hagi un company que t'animi. Si ets d'aquests, llavors tu necessites un jefe, m'explico? Perquè és el jefe el que t'haurà d'anar dient, escolta, ves fent això i tal. Jo, hi ha moltes amigues meves ara, o gent que treballa a la farmàcia, que em diu, ala, que bien, i jo què sé, no? Que et diuen, ala, jo també quiero hacer algo. Dius, bueno, pues mira, no sé, primer tindries que ser autònom. Sí, hombre, però és que no voy a pagar 50 euros, jo què sé, no? Que són els primers 6 mesos. És a dir, el risc mínim no el volen ni agafar. Però és que tu el que no pot... O sigui, tu només veus els 50 euros que hauràs de pagar. Però és que resulta que aquests 50 euros i a lo millor que facis de comercial durant un temps et porta a conèixer X, Y, Z, T, m'entens? I aquesta gent, a lo millor, gràcies aquí. És a dir, jo vaig fer ortopèdia en el seu dia perquè sí. O sigui, i l'ortopèdia on m'ha portat? A muntar una empresa, a muntar dues empreses, a col·laborar amb una empresa farmacèutica, a fer... Hòstia, no? Un puto curs, un puto màster que vaig fer perquè sí, no? I que la gent li fa molt de pal i, no? I et diu la gent, ui, jo no faria ortopèdia, tal. Bueno, doncs mira, jo ho vaig fer i, ostres, m'ha portat molt més que m'hagués pogut aportar una altra cosa, no? I, bueno, però la gent li fa pal. Li fa pal gastar-se un duro i li fa pal fer coses... ¿cuánto tiempo dices que es? Perquè dius, què cony tens que fer tan important que no portis anys fent? Que hem d'anar a fer la birra? Diu, portes 1000 anys fent la birra per la tarda. La gent no claudica res. O sigui, no, saps allò? Típic estiu, quan érem més petits, típic estiu a Anglaterra. Uf, qui palo, no? Perquè et perds les festes del poble. Hòstia, la vida és molt llarga, tio. De festes del poble n'hi ha moltes. No? Potser aquella època a Anglaterra només era una. Bueno, doncs això la gent no està disposat a claudicar el seu temps d'oci. Aquest estiu, després de 3 mesos de confinament, moltíssima gent a ERTE i tal... Y nos vamos a Ibiza. Nos vamos de vacaciones, sí, nos sí, sí. Nos vamos a Ibiza. Y en octubre sí. Ya veremos. Sí, porque me lo merezco. A mí me diuen, no fas vacances y yo porto de vacances des del març. Que a veure, que si t'hi fixes és mentida, perquè no he parat de fer coses, perquè no he parat de l'ansietat pròpia de... Però sí, jo per mi porto sense cobrar des del març, jo porto des de vacances des del març, tio. A mi no em veuràs ara en una platja fotent res.
M'entens? Bueno, doncs, però ja és l'actitud de cadascun. Sí, sí. No? És responsabilitat. O sigui, tu sí. estàs invertint i la primera inversió... Per això dono importància als llibres, perquè el meu gran mentor ha sigut un llibre. Ha sigut sí. un llibre. I això que dius tu de reforçar la idea... No? Jo me'n recordo que jo vaig trobar un llibre, que era aquest. Val? I llavors vaig descobrir aquest món i vaig començar a saltar de flor en flor. I vaig dir, oi, que guai, havia descobert aquest nou món, diguéssim. I anava saltant d'una floreta a una altra floreta. Però saps allò que t'inspires, però com que no culmines? Ja. Yeah. No? Inspires, però com que no culminava, i vaig dir, el bo era el primer. El bo era el primer. I vaig tornar al primer i el vaig començar a llegir en bucle. I sí, sí, crec que va ser la tercera, quarta lectura... Va fer catacrisi, sí que vaig culminar. Llavors sí que vaig culminar i llavors de la por de que se m'oblidés el vaig començar... Bé, bueno, aquest llibre l'he llegit. De fet, ara m'he... El va resumir. Eh? El va resumir. El meu llibre original està inutilitzable. L'altre dia li ensenyava la versió en anglès deluxe, superguapa, enquadernada que m'he comprat per començar de nou, perquè tots els objectius... O sigui, està destacat el meu llibre original. Sí, sí, és pues ara està bé, perquè t'hauries d'haver fet... Bueno, si ja dius que tens com una llista, no?, d'aquell llibre, lo millor de les coses que volies arribar, ara estaria molt bé tatxar, no?, lo que has aconseguit o lo que has... Ah, jo ho plantejo com començar de nou. O sigui, perquè jo amb el meu llibre original no puc. Hi ha tants objectius del passat, tantes subratllades que ara em semblen òbvies, que ara veig altres coses. Jo estic en un altre punt. Ja, ja. Llavors, ara començo el llibre de zero, subratllaré molt menys, però subratllaré coses que el meu jo d'aleshores, de fa 10 anys o 12 anys o 8 anys, estava buscant altres coses i buah, és una passada aquest llibre, per mi és la Bíblia. És que això també és important, eh? Vull dir, tots evolucionem i la nostra capa evoluciona i algo que fa 3 anys podies pensar molt categòricament, ara resulta que penses una altra cosa i és que, a veure, com l'amor, no? Vull dir... Pots enamorar, pots estar aquí dalt i després, potser, doncs, no ho sé, no? Vull dir que segurament un llibre que t'hagis pogut llegir fa 20 anys, ara el llegeixes d'una altra manera. Sí, i aquest llibre, cada lectura que fas és diferent. O sigui, ja, és un llibre molt especial. No hi ha sí. cap. Jo llegeixo... Segons l'estat d'ànim, no? També. Depèn del que t'hagi passat 40. Últimament. Jo llegeixo 40 llibres a l'any, tots els anys. I porto 20 anys insistint en aquest llibre concretament. I me'l segueixo llegint, sí, sí. Llavors, bueno, hem parlat una miqueta de llibres, rebufos bons i mentors, i ara seria qüestió de que donguessis un consell, des del teu punt de vista, als emprenedors joves, als de la... Bueno, millennials també. Un segon, perdona. Millennials també, però sobretot els Z, els molt joves, els que estan a l'institut, els que estan al principi de la universitat, aquestes franges, i bueno, i els millennials també, eh? Però em refereixo sobretot a la nova generació. Mira, els millennials els diria que tinguin paciència. Millennial sóc jo, no? En teoria, o què? Bueno, tu ets... Per edat. O no? Bueno, jo el que he après o el que he vist que realment és molt necessari a l'hora d'emprendre és tenir paciència, perquè al final, el que et deia un dia, no? Que al final no depèn de tu, o sigui, sí, al final tu depens de gent, no? Pues del fabricant, de logística, és a dir, que al final una empresa no es pot muntar sola i el producte té que arribar al consumidor final, no? I tens diverses variables, doncs, paciència, perquè quan tu demanes una cosa, si el que ho té que fer no t'ho fa fins al cap de 2 mesos, doncs tu et retrasses 2 mesos, no? Llavors, és això, que al final el ritme de cadascú, pues, bueno, el tens que entendre, i a mi això m'ha costat bastant. I en els que no són millennials, què són, dius? La generació Z. Els Z, si tornés jo enrere, jo els diria, no feu res clàssic. Avui en dia, ostres, la gent té unes feines, o la gent està guanyant la vida d'una manera, entre aplicacions, start-ups... No, que al final el tema ja no és inventar res, perquè pràcticament està tot inventat, sinó jo crec que el guai és fer la vida fàcil a la gent, no? Un globo ha sortit per fer-te la vida fàcil, un Babi ha sortit per fer-te la vida fàcil. Pues, ostres, al final ja cada vegada doncs, volem menjar les coses més ràpid i jo penso que jolín, que els Z ho tenen més difícil, sí que és veritat,
comptarà molt l'actitud de cadascun, per exemple, youtubers, no? Abans, fa 30 anys no hi havia youtubers, ara n'hi ha, cada vegada n'hi ha més. Qui triomfarà? El que tingui una actitud explosiva i el que parli del que parli, realment la personalitat seva ja sigui. Llavors jo penso que ara els Zeta, els que pujaran, són les persones més, les més extravagants, no? Una mica, en tots els aspectes de la seva vida. Ja no el típic que hagi estudiat un BUP, una universitat i que tingui un títol. Això ja els millennials, això ja us ho hem carregat nosaltres. Ara es diu ara això. Ja... Ara es diu això. Ah, sí, això o aquello. Sí. Pues això, o sigui, que ho teniu difícil, però també ho teniu molt bé perquè, ostres, les feines clàssiques d'abans que els meus pares es tenien que xupar, que jo m'he xupat també durant molts anys, és tan avorrit i monòton que bueno, que està molt bé que pugeu d'una altra manera, però també és difícil perquè veure en tot aquest món de possibilitats, de vegades quan en tens tantes, t'agòbies, no? I et veus molt petit i dius, ostres, jo què faig, no? Però bueno, cada cosa, cada època té el seu. I llavors, per acabar, gràcies per haver-me donat el temps. Sé que teníem un temps limitat, però sí que, com que això ho deixem com una sèrie de converses ongoing, o sigui que ens podem tornar a veure d'aquí un any, 6 mesos, no sé, doncs sempre fem una cosa que és la meva, diguéssim, el meu friquisme comercial, no? Que és que jo, quan faig acompanyament comercial amb el company, doncs és allò, va, vinga, va, doncs quin és l'objectiu a 6 mesos, no? I quan ens tornem a veure, doncs no sempre... Si l'he assolit. Sí, on estem respecte a l'objectiu i tal, no? Va, quin és l'objectiu a 6 mesos, anem a dir? A veure, estem a setembre, es podria dir, no? 6 mesos, o sigui, el març de l'any que ve. Sí, bueno, més o menys. El que tu tinguis a curt plaç davant de... O sigui, el teu pla d'actuació a curt, què tens, quins objectius? Mira, jo... Parlem també abans de Covid, perquè el Covid m'ha destrossat una mica tot el que era la meva estratègia potser comercial i de producte. Jo volia fer 4 línies de producte, o sigui, ara en tinc una plantilla, en volia fer com a molt 4. Hagués volgut anar a la Fira de Farmàcia aquest any, que la van anul·lar, i l'any que ve hagués volgut presentar l'altre producte, vale? I tot això, clar, se'm retrasa molt. Aleshores, ara l'únic que desitjo és a veure què passa amb el Covid, que tampoc no sabem molt bé si ens tornaran a confinar o no de setembre a desembre. A mi això, si em confinen, em maten, també us ho dic, perquè 6 mesos me'ls he pogut permetre, però ja més, no? Doncs ara el que desitjo, amb la situació que estem, en realitat és sobreviure, la veritat. Però bueno, si el Covid em deixa, espero d'aquí 6 mesos ja no haver llançat el segon producte, però almenys sí tenir distribuïdors ferms i que almenys el producte s'estigui venent per tot Espanya i si no tenir un partner o un soci que estigui a punt de tenir-lo perquè em faci ja volar més alt, eh? Més tipus Espanya, Europa, televisió, ojalà. Que bé. És el plan, sí. Molt bé. Doncs escolta, et seguirem la pista perquè ja saps que som fans teus. Molt bé, Enric. Moltes gràcies. I espero que ens puguem tornar a veure ben aviat. Moltíssimes gràcies per la teva experiència, pel teu temps i pel teu entusiasme. A tu per l'interès. Gràcies. Fins aviat. Adéu.